Amb aquestes signatures, el que he fet jo, i que han fet molts alcaldables del nostre país, és donar suport a les propostes de l'Assemblea Nacional Catalana i de l'Associació de Municipis per la Independència, donar-los suport per tal que tots puguem treballar cap a la independència del nostre país i cap a l'obtenció d'una república catalana. En el cas de Barcelona, això és molt important, perquè sense Barcelona no hi ha independència, està clar. I sense independència, Barcelona no tindrà el que necessita. No tindrà els recursos, no tindrà la posició, no tindrà res del que necessita. No tindrà aquesta capitalitat de debò que la posarà en el primer lloc de la lliga de les grans capitals europees i mundials. Per tant, ho volem, ho defensem, ho necessitem. Per això ho signem i rubriquem.